Soc en Xavier Vendrell, diputat d'Esquerra Republicana de Catalunya, i us he portat aquí, en una àrea de descans de l'autopista, perquè les rutes formen part de la meva vida i també d'aquest viatge que començo de vacances amb la meva família. Dues arrencades de vacances. Quan sortim amb l'autocaravana, d'alguna manera és un salt a la llibertat. Surs de casa i no saps ben bé on aniràs. Calçotets, això és la prova que els diputats també portem calçotets i que ens canviem els calçotets cada dia. A casa, a l'autocaravana, portem el material de muntanya, el de platja, una mica de tot, i anem a passar 3 o 4 setmanes voltant per l'estat francès, bàsicament. Ara sí que ja arrenquem i ens anem directes cap a Euro Disney. Començo l'any 85, sobretot em vinculo a l'esquerra independentista a partir doncs, de tot el tema de defensa de la llengua, i a partir d'aquí doncs, l'any 91 incorporo Esquerra, i des del 91 fins ara tinc diverses responsabilitats, vaig ser regidor a Sant Joan d'Espí, l'any 99 vaig escollir per primera vegada diputat al Parlament, des de aleshores he sigut, excepte un any que vaig estar al govern, va ser quan vaig estar com a secretari general del conseller primer, i una brevíssima etapa gairebé diria per no recordar de conseller de governació, però bé, no deixa ser una experiència més. O per intentar resoldre, esclarir... Els diputats al Parlament normalment estem en diferents comissions. I en aquests moments la meva feina se centra a la Comissió de Treball i Indústria, i en aquest moment és molt interessant la feina perquè en un context com l'actual, una situació de crisi econòmica, hi ha molt a discutir, molt a parlar, a pensar contínuament amb el govern les polítiques que hem de tirar endavant per aconseguir superar aquesta crisi, que estic convençut que ens en sortirem tots plegats. Formo part també de la Comissió de Cooperació i Solidaritat i de la Comissió de l'Estatut del Diputat. Bé, jo, tal com vaig dir el mateix dia al Congrés, no sortia escollit per l'executiu nacional, vaig dir que el projecte de la independència només té una eina, que es diu Esquerra Republicana de Catalunya, i per tant jo em poso a les ordres i al servei de la direcció d'Esquerra, i continuaré treballant i animo a tothom, a totes les militants d'Esquerra i a la gent d'aquest país que creuen en aquest projecte, que treballin al costat de, i dins i al si i entorn d'aquesta eina que és Esquerra Republicana de Catalunya. El 2005, juntament amb els meus companys de muntanya de sempre, vàrem decidir anar a fer uns cims a Equador, als Andes, i vam fer una sèrie de cims. No vam fer el més alt que volíem fer, no vam tenir temps, vam anar progressivament fent cims cada vegada més alt. Va ser una experiència fantàstica. No sempre assoleixo el cim que em proposo. Moltes vegades he hagut de fer marxa enrere, de girar cua abans d'arribar al cim, per prudència, que és el que toca. Són moltes etapes i al final, doncs, com diu aquell, l'important és participar, si es guanya és increïble. D'aquí 5 minuts, Utge, pararem a dinar, eh? A mi m'ha agradat sempre futbol, de fet he jugat tota la vida a futbol, jugo en una lliga cada divendres des de fa més de 20 anys, però he de reconèixer que a qui més li agrada el futbol de la família és el meu fill. El meu fill és un fanàtic absolut del futbol, ho té com a prioritat sempre que fem una parada amb l'autocaravana, sempre que tenim una estona lliure, de seguida l'Utge, el meu fill, em busca perquè juguem una estona a futbol i ho faig encantat i, en fi, passem una estona. Jo tinc l'esperança de que aquest Parlament acabarà el seu trajecte, arribarà al final de la legislatura, haurem fet el viatge complet i pel camí haurem aconseguit objectius, cims molt alts. Per mi el més important és un bon finançament. Per aquest trajecte cal diputats i diputades valents. Jo crec que hi som, en el Parlament, i ho aconseguirem. Fer la volta al món amb la meva dona i els meus fills. Josep Rull. Jo em definiria com una persona treballadora i honesta i segurament massa sincera per dedicar-me a la política. La mort d'un infant en un llibre ben escrit. El meu somni a la vida, la independència dels Països Catalans.